Bona nit. Jo parlaré en nom de la marea de pensionistes que es va crear fa 4 anys a Barcelona amb la finalitat d'agrupar tots els grups que lluitaven, que defensaven les pensions públiques. I d'aquesta manera va sorgir la marea de pensionistes. Ja fa anys, per no dir molts anys, que ens diuen que no hi ha diners per pagar les pensions. És com una pluja fina ha anat calant en la gent assumint-ho com una veritat, quan en realitat no és així. L'objectiu d'aquests missatges no és un altre que els bancs i asseguradores es quedin amb el gran pastís de les pensions. Un pastís que va suposar en 2016 el pagament de més de 135.000 milions d'euros de pensions. El sistema de pensions està pensat per una societat de fa 30 anys. És un sistema desactualitzat i és com una vella galleda. En el sistema entra uns diners que ens diuen que és menor del que en surt. No obstant, això està ple de pagats i forats, per on surten més dels que entren. Els polítics no fan cas d'aquests forats de la galleda, no ho volen veure. Nosaltres creiem que si hi fessin cas, la sangria d'aquesta situació, la situació seria molt diferent. Però quines mesures hauríem de prendre? Sabem que des de 1948, en acabar la Segona Guerra Mundial, i fins al 1973, la despesa salarial va anar augmentant, al igual que augmentava la productivitat. Tot havent-hi una gran diferència, però a partir d'aleshores les diferències van anar sent cada vegada més grans a causa de les retallades i de les reformes salarials i de les pensions. El coeficient internacional que mesura el grau de desigualtat d'un país en el 1915 ens indicava que la desigualtat continuava pujant. Això ha significat un augment de les llars sense ingressos, tenint un 28,3% de la població en risc de pobresa, un 24,3% de pobresa infantil, i solament en el 2014 va haver-hi un increment del 24% interactual. Però aquesta desigualtat també s'ha fet patent en l'enorme diferència entre les pensions de les dones pel que fa a la dels homes. Concretament, la diferència és la del 35,9%. I com és lògic, la diferència de les pensions per viuda d'edat dels homes enfront del de les dones és a l'inrevés. La dona cobra més que l'home. Doncs l'home va cotitzar més que no pas la dona. No perdem tampoc de vista la pensió mitja dels treballadors autònoms, 538,87 €. Però com augmentar els ingressos que facin possible el sostén de les pensions? Us explicaré 9 punts. El primer, per començar, si els beneficis empresarials han pujat, com sabem, durant tots aquests anys, ja podríem col·laborar amb menys augment de la seva quota empresarial a la Seguretat Social. Segon punt, aplicar un criteri de progressivitat just, en el qual en el que més cobra, més pagui. Tindríem una aportació més a la caixa de les pensions. Simplement es tracta d'aplicar un element de justícia retributiva en el sistema que fa que pagui més el que més té. 3. Un altre punt seria l'increment progressiu del salari mínim. Així que tota la precarietat laboral, contractes de porqueria, treballs temporals, etc., formen part d'un muntant econòmic
de no cotització a la Seguretat Social que podria cotitzar si fossin treballs dignes. 4. La majoria d'autònoms posat que poden triar normalment paguen la quota mínima dins del barem voluntari establert del sostén de les pensions. En 2015 ho feien el 86% dels autònoms. El lògic fora que es pagués en funció de la facturació. 5. L'Estat hauria d'assumir les despeses de gestió de la Seguretat Social. El Ministeri de Defensa paga les despeses de personal, paguen a la policia, paguen tots els serveis excepte el de la Seguretat Social. Aquesta despesa de la Seguretat Social també surt del Fons Comú de la Seguretat Social. Si aquest ministeri paga tots els seus funcionaris, lògic seria que el govern també pagués les despeses de la Seguretat Social. 6. Una de les reivindicacions de la marea de pensionistes és que totes les despeses de la Seguretat Social vagin a càrrec dels pressupostos generals de l'Estat. Si es cobrés tot l'esmentat, podríem anar tapant els forats de la galleda. Lògicament, hauria d'haver un real interès polític a fer-ho i canviar el sistema de gestió, i així hi hauria diners. 7. Un altre punt important és el finançament de les pensions de viudedat, orfandat i familiar, amb els pressupostos generals de l'Estat. Això no és un moco de palo, i així no anirien a càrrec de la Caixa de la Seguretat Social. 8. La suposada política de creació de llocs de treball consistent a la bonificació dels 500 primers euros que no cotitzen a la Seguretat Social, això es paga dels pressupostos generals, això es tindria que pagar dels pressupostos generals de l'Estat, i ara es paga també de la recaptació de la Seguretat Social. Aquestes bonificacions a les empreses haurien de deduir-se de la quota empresarial i no ser nosaltres els que la paguéssim. Ho paguessin els empresaris a través de la seva Seguretat Social. Veient que tot això és un criteri purament polític, servil a un sistema que preval els empresaris en detriment dels treballadors. 9. També hi tindria d'haver la lluita contra l'economia submergida. Què fan els inspectors de treball? Poden actuar de motu propi o necessiten la denúncia del poder per poder actuar? Els nostres fills o nens acaben els estudis i l'única cosa que troben és un contracte en pràctiques, de misèria. Quan acaba aquest contracte li fan un altre contracte, un contracte de formació. Després, si al jove o la jove li interessa, li diuen que val, però t'has de fer autònom. Cobra de l'empresa, però a canvi ell ha de pagar les seves càrregues socials, ell mateix. Per ventura d'Hisenda, no sap que l'empresa té aquest jove contractat i no paga cap dels requisits en un contracte per compte d'altres? L'any 2015 hi va haver 555.000 joves autònoms entre 25 i 39 anys, amb gran tendència a augmentar, i gent de tenir mitjans informàtics per detectar això, però no ho fan. I per què no parlar de les hores extres? Els treballadors i sobretot els joves saben a quina hora entren a treballar, però no saben a quina hora van a sortir. S'han realitzat solament a Catalunya més de 7 milions d'hores extres setmanals. Si calculem les hores extres no pagades ni cotitzades, distribuïdes en jornades de 8 hores, es podrien crear 250.000 llocs de treball.
Hem escoltat moltes vegades que aquest país necessita un sistema en el que té més, pagui més. Però la nostra legislació permet escapar-se de pagar els quals més tenen. Hi ha gent que no ha pagat mai la hisenda, o millor dit, solament l'1%, per això utilitzen una SICAP. Per crear una SICAP fan falta un mínim de 100 persones, però no diuen que les 100 persones han de tenir la mateixa participació. Amb que un d'ells tingui el 99,1%, la resta són ninots de palla que solament serveixen per crear la SICAP. Nosaltres reivindiquem un sistema de pensions 100% públic, perquè com és possible que una organització privada accepti un sistema oficialment deficitari quan l'objectiu del privat és l'obtenció de beneficis? Aquestes organitzacions són capaces de transformar aquests sistemes teòricament deficitaris en fons de beneficis per a ells, encara que ja sabem a costa de qui i per qui. A més, un sistema de pensió privat seria doblement injust amb els treballadors en precari o els joves que no poden permetre's el pagament d'un sistema de pensió privat. Això ha passat amb la sanitat, amb l'ensenyament i ara van per les pensions i la dependència. Però hi ha números que canten. Estem amb 7 punts del PIB en despesa social i 2,7 punts en pensions per sota de la mitjana europea. Un punt del PIB aproximadament són 11.000 milions d'euros. Fins i tot països amb menys capacitat econòmica que el nostre, són com Portugal, Itàlia, Bèlgica, ens superen en molt en les despeses que fan en el social. Per què nosaltres no? Fixeu-vos, a més, que en el quart primer trimestre del govern de Rajoy, just després de modificar l'article 135 de la Constitució, que dona prioritat al pagament del deute abans que de les despeses, el desfasament d'inversió en el pressupost general de l'Estat del Ministeri de Defensa ronda el 45%. Per això sí que hi ha diners. En resum, veient que canviant el criteri polític del repartiment de despeses, aplicant polítiques de justícia recaptatòria i assumint per part del pressupost general de l'Estat algunes de les despeses que hem comentat i sense tocar els que hi ha ja en la caixa de pensions, tenim sostén per mantenir tot el sistema de pensions. Amb les accions d'efectes immediats tenim 30.652 milions d'euros i amb efectes mig termini 36.500 milions. Queda molt clar que aquest missatge que ha calat tant a la gent, no hi ha diners, que no hi ha diners per pagar les pensions, és una falsedat i una aixecada de camisa. Hem vist fins ara com poden atendre el pagament de les pensions, però també caldria posar sobre la taula un tema que hi ha molt poc debatut i que ja reivindiquen alguns grups. Es tracta del deute odiós o il·legítim. Definició. Deute odiós són aquelles contretes contra els interessos de la població d'un país i amb el complet coneixement del creditor. Les tres característiques per identificar un deute odiós són: primer, el govern del país rep un préstec sense el coneixement ni l'aprovació dels ciutadans. Dos, el préstec es destina a activitats no beneficioses per al poble. Tres, encara que el prestador està informat de la situació descrita en els punts anteriors, concedeix el préstec.
els càlculs realitzats al nostre país s'aproximarien als 600.000 milions d'euros, un 63% del PIB. Sorprèn això? La crisi financera del 2008 va servir per convèncer la gent que havíem viscut per sobre de les nostres possibilitats, quan la realitat que la tendència d'increment dels beneficis del capital pel que fa al del treball perillava. I va començar la psicosi col·lectiva perquè tots assumíssim les seves propostes. Per això, tant des del Fons Monetari Internacional com del Banc Central Europeu, com del Consell d'Europa, els nostres banquers, empreses de l'IBEX i els governs titelles d'ells es van llançar a idear retallades i privatitzacions amb l'objectiu de transferir rentes de treball cap al capital. El nostre pitjor enemic és la resignació, la passivitat de la gent esperant que sorgeixi algú que ho solucioni. Però solament nosaltres units en aquesta lluita podrem fer-ho. Solament acabant amb la resignació i perdent la por podrem revertir aquest sistema, organitzant-nos, creixent i lluitant. Moltes gràcies.